Bona nit a tots i a totes. La Comissió Informativa de Dictamen i Seguiment de Gestió Municipal, en sessió ordinària del 21 de setembre del 2012, ha aprovat, entre altres, el següent dictamen. Primer, aprovar inicialment el Reglament de Voluntariat Social en la ciutat d'Albaida, el text del qual consta l'expedient degudament llicenciat. Segon, sometre el reglament a informació pública i audiència dels interessats amb publicació en el butlletí oficial de la província i tauler d'anuncis de l'Ajuntament pel termini de 30 dies per a que se puguen presentar reclamacions o suggeriments que seran resoltes per la corporació. Tot i que de no presentar-se reclamacions o suggeriments en el mencionat termini es considerarà aprovada definitivament sense necessitat d'acord exprés per al ple. I tercer, facultar al senyor alcalde president per a subscriure i firmar qualsevol classe de documents relacionats amb aquest assumpte. Bé, com bé va comentar en la comissió, en aquest cas l'Ajuntament d'Albaida ha iniciat o ha decidit reglamentar el que seria el voluntariat social. Sabeu que existeix una llei de voluntariat social i en aquest sentit el que es vol ara, el que es pretén és reglamentar el que seria el voluntariat social per a que a partir d'ahir totes aquelles persones de la ciutat que estiguin interessades en participar de la vida pública a través del voluntariat mediambiental, el voluntariat en aquest cas a través de serveis socials, qualsevol tipus de voluntariat en què es pugui treballar, es poden regular d'alguna forma aquesta associació i es permet en aquest cas treballar de cara a un fi en aquest cas d'interès general. En aquest sentit el que es fa és posar la norma per a que aquestes persones que puguen estar interessades comencen a treballar, norma en aquest cas i iniciativa que ja està aplicant-se també en altres poblacions. Si hi ha alguna qüestió a comentar, procedim en aquest cas a la votació. Vots a favor de l'aprovació inicial del Reglament de Voluntariat Social a la ciutat d'Albaida? Unanimitat. Tercer punt de l'ordre del dia, dictamen aprovació inicial de l'ordenança reguladora de tràfic, circulació de vehicles i seguretat de la ciutat d'Albaida. La Comissió Informativa de Dictamen i Seguiment de 21 de setembre del 2012 ha aprovat també el següent dictamen. Aprovar inicialment l'ordenança municipal reguladora de tràfic, circulació de vehicles i seguretat vial de la ciutat d'Albaida, el text de la qual consta l'expedient. Sometre la dita ordenança a informació pública i audiència dels interessats amb publicació en el boletí oficial de la província pel termini de 30 dies per a presentar reclamacions o suggeriments, tenint en compte que si no es presenten es considerarà definitivament aprovada. Tercer, facultar al senyor alcalde president per a subscriure i firmar qualsevol classe de documents relacionats amb aquest assumpte. En aquest cas el que s'aplica en aquest sentit, el que es vol aprovar és l'adequació a la normativa actual del que seria l'ordenança reguladora de tràfic, en el sentit de les faltes lleus i les infraccions lleus que ens permeten en aquest cas regular, la llei ja no ho permet regular, nosaltres ho regulem en base a la normativa, mentre que les infraccions greus i molt greus sí que venen determinades en aquest cas per la normativa estatal. I en aquest sentit el que es fa és adaptar l'actual ordenança, l'ordenança reguladora de tràfic s'actualitza per a que es pugui aplicar adequadament. Alguna qüestió de comentar, Joan? Voldria manifestar que el CID votarà favorablement l'aprovació inicial d'aquesta ordenança que es proposa perquè considerem que és molt necessari, atès que l'anterior ve de treball de catapunt. No obstant això, voldria fer una observació. En l'annex 1, taules d'infraccions i sancions, en l'article 73.5, assenyala una sanció de 75 € per als vehicles que estacionen en un gual.
S'entén per igual a la via pública qualsevol modificació d'estructura de la vorera i rastell destinada exclusivament a facilitar l'accés de vehicles a locals ubicats a les finques enfront de les que es practiquen. Es pot distingir entre dos tipus de guals, els permanents, per a permetre l'entrada i eixida de vehicles durant les 24 hores del dia i que es caracteritzen perquè enfront dels mateixos no podrà ser estacionat cap vehicle, ni tan sols el del seu titular, i els guals d'ús horari, en principi limitats a comerços, que només limiten l'estacionament enfront dels mateixos durant la jornada laboral de l'establiment de què es tracti, sense que tampoc es pugui permetre l'estacionament de vehicles, ni tan sols el del titular. Però així al Baida es dona el cas que durant anys s'ha estat atorgant per aquest Ajuntament llicències de guals a entrades de domicilis particulars, portes normals per les que només poden transitar persones, no vehicles, i també a certs comerços sense limitació horària, convertint en realitat el que es tractava d'un gual en una verdadera reserva de domini públic, en utilitzar-la com un aparcament privat. Per això, instem a l'Ajuntament a que regularitzi aquesta situació i efectuï una relació de llicències de guals irregulars o dubtosos, avisant els propietaris de les possibles conseqüències, doncs podrien ser multats si fan ús dels guals com a aparcament. Igualment, recordem a l'equip de govern la necessitat imperiosa de revisar i actualitzar tota la senyalització de trànsit dels nostres carrers, allò que es coneix com a senyalèctica, doncs hi ha molts casos de senyals desfasades, mal col·locades o simplement inexistents i per a mostra un botó. Quan es ve pel carrer Verge del Remei, quan ve ja del Remei, en direcció al carrer Nou, res impedeix fer un giro a la dreta i clavar-se a l'entrada del carrer Major, en una via de sentit únic en teoria. En el tema dels guals sí que és veritat que la normativa permet en aquest cas que a través d'una altra ordenança es pugui regular. Hi ha ordenances específiques que regulen el fet dels guals i de lo que seria l'ocupació que puguen fer els vehicles de l'espai, en aquest cas del carrer. Hi ha ordenances específiques que determinen això. Sí, però seria en aquest cas, entenc jo, no un gual, estricto sensu, sinó seria una reserva de domini. Sí, però evidentment No és el mateix. les ordenances, aquestes ordenances tu pots delimitar el que és un gual i el que és una reserva. Però està delimitat l'impost que es paga per una cosa o per altra, és que no és igual un gual, un dret de pas, que una reserva de domini públic, que és molt distint. Evidentment. Jo l'únic que dic és que prengueu una nota i que reviseu. Jo simplement crec recordar que sí que hi havia una regulació distinta. O sigui, que el que a part que tenia un gual podia, si tenia més un vehicle, aparcar també davant, però havia de posar en el gual la matrícula, perquè aquest cotxe que sí que podia entrar a aquest gual, però no es tracta de portes on no tinguin accés cotxes. Estem parlant de guals que el propietari pot deixar el cotxe davant. Això és el que jo crec que estava. Però el que no està, si no recordo mal, és aparcar això en portes que són portes que no són garatges. Jo crec que això no està regulat. No ho recordo, però sí que s'hauria de fer. S'ha acceptat la declaració. Passem en aquest cas a la votació. Vots a favor de l'aprovació inicial de l'ordenança reguladora del tràfic, circulació de vehicles i seguretat de la ciutat d'Albaida. Unanimitat. Quart punt de l'ordre del dia. Dictamen aprovació de la creació del Consell Sectorial per a la Promoció Econòmica d'Albaida, així com els seus estatuts reguladors. La Comissió Informativa de Dictamen i Seguiment de la Gestió Municipal, en la mateixa data de 21 de setembre de 2012, adopta també el següent dictamen. Primer, aprovar la creació del Consell Sectorial per a la Promoció Econòmica d'Albaida, així com els seus estatuts reguladors, el president del qual serà l'alcalde president de l'Ajuntament d'Albaida. Segon, notificar el present acord als interessats d'acord amb el que estableix l'article 58.1 de la llei 3092. Tercer, publicar el present acord en el Boletí Oficial de la Província de València de conformitat al que estableix l'article 60 de la llei 3092 de règim jurídic de les administracions públiques i del procediment administratiu comú. Ja fa uns anys, en l'anterior legislatura, es va aprovar la creació del Consell Econòmic i Social. Aquest Consell Econòmic i Social, en aquest cas va ser a proposta del PLOC, es va aprovar per unanimitat per
part dels membres del consistori i en l'any 2010 es va canviar la normativa per la qual en principi aquest Consell Econòmic i Social no tenia sentit, sinó que evidentment tenia que regular-se d'una altra forma i la fórmula que hem cregut més oportuna en aquest sentit és crear un Consell sectorial per a la promoció econòmica de l'Albaida. Per què? Perquè evidentment els agents socials d'Albaida, és a dir, empresaris, sindicats, comerciants, associacions del mercat, ja ens van comentar en el seu moment la necessitat de que hi hagi un organisme que ajude, en aquest cas, a un poc planificar el que seria l'activitat econòmica, la promoció econòmica i més tenint en compte la situació actual de la ciutat. Evidentment, la situació general és la que és, però l'Albaida també la patim i de forma greu. I en aquest sentit el que es pretén és ja donar-li una estructura a aquest Consell per la qual tant participarien els agents socials com també la resta del consistori en si, tots els representants, de cara a consensuar idees i propostes i que ens servisquen un poc per a traçar el camí del que seria la viabilitat econòmica i la promoció econòmica que pugui tenir l'Albaida. I en aquest sentit és el que pretén aquest punt. Hi ha alguna cosa a comentar, però? No. En aquest cas passem a la votació. Vots a favor de la creació del Consell Sectorial per a la Promoció Econòmica d'Albaida, així com els seus estatuts reguladors. Unanimitat. Cinquè, dictamen de determinació dies festius locals no recuperables i retribuïts per a 2013. La Comissió Informativa de Dictamen i Seguiment de la Gestió Municipal, en data de 21 de setembre de 2012, adopta el següent dictamen. Aprovar la designació de les dues festes laborals locals que, amb el caràcter de no recuperables, tindran lloc a Albaida el proper any 2013 i que tot seguit s'indiquen 26 de juliol de 2013, Fira de Sant Jaume, i 7 d'octubre del 2013, Verge del Remei. Segon, donar trasllat de l'acord de la Conselleria d'Educació, Formació i Ocupació als efectes procedents. Bé, si en el passat mes de juliol es van reunir amb els agents socials i van determinar els que serien els dies festius locals no recuperables i retribuïts per al 2013. Anaven a portar-se a l'anterior ple el fet està que la Generalitat Valenciana va fer un anunci que tenia intenció de canviar els que serien els festius autonòmics de cara al 2013. Per tant, es va decidir en l'anterior comissió, en les comissions informatives que tinguérem en el ple de juliol, deixar-ho damunt de la taula a l'expectativa que la Generalitat Valenciana es pronunciarà al respecte. Bé, arribat, donat que la Generalitat Valenciana no s'havia pronunciat, vam decidir ja portar-lo al ple perquè evidentment el temps s'esgotava i era necessari pronunciar-se i determinar precisament aquests dies festius. Precisament avui la Generalitat Valenciana sí que s'ha pronunciat i ha dictaminat que en principi el 9 d'octubre serà festiu, així que per la nostra part en principi d'acord amb el que havíem acordat amb els agents socials va continuar endavant i la intenció és aprovar els dies festius que es diuen. És el 26 de juliol i el 7 d'octubre. Bé, doncs, alguna cosa a comentar? Passem en aquest cas a la votació. Vots a favor? Unanimitat. Sisè, dictamen sol·licitud al Ministeri de Foment cessió parcial del tram de la carretera nacional 340 pel seu pas pel municipi d'Albaida. La Comissió Informativa de Dictamen i Seguiment de 21 de setembre de 2012 adoptà, entre altres, el següent dictamen. Primer, sol·licitar del Ministeri de Foment la cessió parcial del tram de la carretera nacional 340 al seu pas per Albaida, atès que transcorre per terrenys urbanitzables a hores d'ara pendent de desenvolupament urbanístic previst en el Pla General d'Ordenació Urbana d'Albaida, des del punt quilomètric 821, Sifons de Palomar, fins al pont de creuament del riu Albaida, punt quilomètric 819,809, exclòs el pont.
Segon, donar trasllat de l'acord adoptat a la delegació de carreteres de l'Estat per al seu coneixement i efectes, facultant a l'aval de president per a realitzar les gestions d'impuls de l'expedient i firmar els documents corresponents per a dur a terme aquest acord. El motiu en aquest cas d'aquesta sol·licitud ve precisament perquè ja en el seu moment s'ha demanat moltes vegades, molt al ple, el que era demanar aquesta desafecció amb la corresponent compensació econòmica. De les converses en aquest cas que hem tingut en el Ministeri, evidentment, per part del Ministeri se'ns comenta el fet que no es preveu cap compensació econòmica en aquest sentit i per tant nosaltres, evidentment, entenem que la cessió, en aquest cas, i la cessió del tram respecte al que seria el polígon del ferrocarril, és a dir, des del pont de l'estació fins als Sifons de Palomar, és totalment necessària per a un futur desenvolupament del que seria el polígon del ferrocarril. I en aquest sentit pensem que encara que renunciem a aquesta compensació econòmica, evidentment s'ha d'adoptar o s'ha de sol·licitar aquesta desafecció perquè evidentment va en benefici en aquest cas del poble. El que significa és que el tram que no es desafecta va continuar reclamant-se tant la desafecció com evidentment la compensació tal com s'ha produït en altres pobles com pot ser Montaverner i el Palomar. I a banda d'altres pobles que també s'ha tingut i se'ls ha compensat econòmicament per aquesta desafecció. I en aquest sentit el que es fa és demanar el que seria aquesta desafecció i a partir d'ahir ha començat a treballar. Joan? ¿Has calculado lo que significaría? ¿Es un kilómetro aproximadamente? Es un kilómetro como 1,2. ¿Y quién es la compensación per kilómetro? Recuerdo que era... 200. 200.000 sería todo, creo. No, la quantia total era més de 600.000 euros. La quantia total. Per tant, seria, diguem... Renunciar a 200.000 euros, més o menys. Però evidentment el fet està que conforme està el Ministeri i acaba d'aprovar avui, o s'ha tractat amb els ministres uns pressupostos generals de l'Estat en el que fan retallar, podem esperar-se anys fins a que es pugui compensar. És la renúncia de 200.000 euros més el cost de manteniment de la carretera, que passarà a ser nostra. Això n'hi ha que tenir en compte per accelerar el procés de... Per això mateix s'exclou el pont. No, també clar. Passem a la votació. Vots a favor de la sol·licitud del Ministeri de Foment de la cessió parcial del tram de la carretera al seu pas pel municipi d'Albaida. Setè punt, dictamen aprovació inicial del reglament del control horari i presència dels empleats públics de l'Ajuntament d'Albaida i creació del fitxer automatitzat de dades de caràcter personal corresponent. La Comissió Informativa de Dictamen i Seguiment de la Gestió Municipal de 21 de setembre de 2012 adopta el següent dictamen. Primer, implantar un sistema de control horari de presència dels treballadors i treballadores que presten serveis en les distintes dependències municipals per mitjà de la instal·lació de terminals amb lectors biomètrics d'empremta dactilar. Segon, aprovar inicialment el reglament de control horari i presència dels empleats públics de l'Ajuntament d'Albaida en els termes que literalment es transcriuen a l'annex a la present proposta. Tercer, sometre l'expedient i reglament al tràmit d'informació pública i audiència als interessats per el termini de 30 dies hàbils per a la presentació de reclamacions i suggeriments, comptadors des de l'endemà de la publicació de l'edicte corresponent en el butlletí oficial de la província. En el cas que no es presenten reclamacions o suggeriments, s'entendrà definitivament adoptat l'acord fins a aquest moment provisional. Quart, crear en l'Ajuntament d'Albaida el fitxer automatitzat de dades de caràcter personal que servirà de suport informàtic per al sistema de control horari implantat per als empleats públics de l'Ajuntament d'Albaida amb la denominació control de jornada i horari del personal,
amb les característiques que es detallen a l'annex i al reglament. L'esmentat fitxer serà tramitat davant de l'Agència Espanyola de Protecció de Dades per a la seva inscripció en el Registre General de Protecció de Dades en el termini de 30 dies següents a l'aprovació definitiva de la disposició de caràcter general que el regula i publicat el seu text íntegre. I cinquè, determinar que una vegada aprovat definitivament el reglament es procedir a la recollida de les dades de caràcter personal del personal afectat i l'efectiva implantació del sistema amb els terminals biomètrics de control corresponents. Joan. En aquestes que corren amb una taxa de desocupació que ofega moltíssimes famílies del nostre poble, el treball s'ha convertit en un bé escàs, valuós, molt cotitzat. Es pot dir sense exagerar que qui té un lloc de treball del manteniment garantit per a ell i la seva família és un afavorit per la sort. Si a més estem parlant d'un col·lectiu, els funcionaris públics, del qual jo mateix forme part, que fins i tot ara, i a pesar dels durs retalls, gaudim d'una estabilitat laboral desconeguda en la majoria de sectors, i encara que aquesta puga veure's en un futur també amenaçada, per la qual cosa hem sigut i encara som el blanc de totes les crítiques, la majoria desproporcionades i injustes, seria lògic que defensàrem el nostre lloc de treball i el nostre prestigi professional de l'única manera possible que trobem, treballant de valent i bé, complint escrupolosament el nostre deure i atenent el millor possible als administrats, conseqüents a la nostra vocació de servei públic. La llei 7/2007 de 12 d'abril de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic estableix en l'article 52 que els empleats públics hauran d'exercir amb diligència les tasques que tinguin assignades i velar pels interessos generals a subsecció i observança de la Constitució i de la resta de l'ordenament jurídic i hauran d'actuar d'acord amb els principis següents: objectivitat, integritat, neutralitat, responsabilitat, imparcialitat, confidencialitat, dedicació al servei públic, transparència, exemplaritat, austeritat, accessibilitat, eficàcia, honradesa, etc. I més endavant, de l'apartat segon del seu article 54, estableix que l'exercici de les tasques corresponents al seu lloc de treball es realitzaran de forma diligent i complint la jornada i horaris establits. Veiem, per tant, que la llei és molt clara i rigorosa en aquests aspectes. Òbviament, i com en qualsevol col·lectiu, sempre hi ha persones, treballadors, poc inclinats a complir amb els seus deures, acomodats a vells vicis endèmics difícils d'erradicar per haver sigut consentits al llarg dels anys, per uns i pels altres. Però aquest fet no ha de portar-nos a generalitzar i impedir-nos veure una realitat també evident i que consisteix en el fet que la majoria de treballadors compleixen el seu deure i aquests mereixen almenys que no se'ls fiquen al mateix sac. Però en l'administració pública hi ha un principi de jerarquia laboral molt estricte, de manera que correspon als caps de servei o als habilitats nacionals, en el cas dels ajuntaments com el nostre, velar pel compliment d'aquests deures, situant-se a la cúspide de la cadena de comandament l'alcalde, autoritat màxima que ostenta la direcció de tot el personal. Des del CIT considerem que és obligació de l'alcalde fer que aquests principis i deures dels funcionaris siguin una realitat i té mecanismes legals de sobre per imposar la seva autoritat. Però no sols competeix aquesta responsabilitat a l'alcalde, sinó que també directament els és aplicable als distints regidors de l'equip de govern respecte del personal destinat a les seues respectives delegacions. Si uns i altres són incapaços de posar ordre dins del propi Ajuntament, especialment a les peces més importants del seu motor, difícilment podran gestionar eficaçment els assumptes públics. I això no s'aconsegueix aprovant un reglament de control horari, ni instal·lant fitxers a l'entrada, ja que, perquè aquests mecanismes resultaren realment eficaços, hauria d'encarregar-se aquest control a una empresa externa, objectiva, sense pressions corporativistes dels propis companys. I a més hauria d'establir-se un mecanisme de sancions àgil i eficaç, la qual cosa comportaria un gasto inassumible, molt superior al gasto previst ara de 1.200 euros anuals, que ja resulta exagerat per si mateix a la vista dels impagaments reiterats de l'Ajuntament dels subministraments bàsics com l'electricitat o el propi gas natural de les escoles, que fan preveure talls en un futur no molt llunyà, per no parlar de l'escassetat de materials com perilles, per exemple, per a la il·luminació pública per falta de liquidesa. Per això, des d'UCIT, considerem un gasto superflu i prescindible la instal·lació d'un fitxer automatitzat per a control horari, pel cost econòmic que això suposa i també perquè no creiem que això servisca per aconseguir els objectius perseguits, pels motius exposats. Votarem en contra. Si l'alcalde i els regidors, respecte del personal de les seues delegacions, no són capaços de fer complir l'horari als seus funcionaris i posar ordre i control de portes cap a dins de l'Ajuntament, difícilment
podem pretendre que se'ls reconega la seva autoritat de portes cap a fora. Alguna cosa que comentar, Robert? Bé, senyor Perona, en principi vostè treballa a l'Ajuntament de València. Crec que en l'Ajuntament de València també hi ha un sistema de control, en aquest cas, als treballadors, com l'Ajuntament d'Ontinyent, l'Ajuntament de Muro, l'Ajuntament d'Alcoi, l'Ajuntament de Xètiva, l'Ajuntament d'Alzira, l'Ajuntament de Sagunt, és a dir, la majoria d'ajuntaments, en aquest cas, tenen sistemes de control dels seus empleats, per al qual, en principi, evidentment, l'alcalde i els meus regidors podem exercir l'autoritat competent, però també no entregarà en aquest sentit que hi ha uns sistemes de control que fan precisament això, controlar la presència i l'horari que fan els seus empleats. Durant anys, en aquest cas, així s'ha permès i s'ha desgavell en aquest sentit, i el que es pretén és ficar, en aquest cas, i adoptar una mesura per a que això, i aquest desgavell que ha vingut produint-se durant tots aquests anys, no sigui un desgavell, i que sigui, en aquest cas, una realitat del fet que els treballadors d'aquest Ajuntament complisquen l'horari tal com marca la llei. I, evidentment, és qüestió nostra el fet de controlar-los, si es pot controlar, evidentment, per part de l'empresa, en aquest cas, que hagi d'implementar aquest sistema també es controlarà, és qüestió nostra el control, però, evidentment, jo crec que és absolutament necessari que s'establisca un control del personal de l'Ajuntament, tant del seu horari com de la presència, en aquest sentit, en el seu lloc de treball. I en aquest sentit, creiem necessari que es pugui establir això. Alguna cosa a comentar? Sí, només dir que no sols en l'administració local, en qualsevol administració pública, el control horari és la norma. Per tant, en definitiva, el que faríem és aplicar als treballadors de l'Ajuntament d'Albaida el que s'està aplicant en qualsevol administració pública, siga local o de qualsevol altra conselleria o ministeri. Senyor alcalde, jo no estic dient-li que estic en contra del control horari, tot el contrari. Dic que vostès tenen mitjans suficients per a controlar. Vostè mateixa pot controlar l'entrada i l'eixida dels funcionaris. Vostè mateixa, sense cap fitxer. Si compara i em parla de l'Ajuntament de València, home, en 6.000 treballadors que no som, vostès que ficar. Però a més tens una oficina tècnico-laboral que és l'encarregada d'això. A més, crec que són unes 35 persones dedicades només a aquesta oficina, a tècnico-laboral. Així vostè no disposa ni de recursos ni de personal per a controlar això. Per molt que vostè diga, així al cap d'un temps això li caurà. Perquè a més tindria que ficar diversos fitxers en centres de treball. Vostè, per exemple, jo penso en qui està desplaçat, que tinga que vindre així, o els que treballen per el turno de la nit, que tinga que vindre així a obrir-li la porta perquè fitxe. I després quan torne, jo crec que és una mesura ineficaç. Quan tots sabem on està el problema. Jo només li dic que vostè mateixa, vostè soles, pot controlar l'assistència a l'Ajuntament, simplement. I que el gasto considera superflu. Si no n'hi ha diners ni paperilles per il·luminació, gastar-se 1.200 euros, que seran més, jo considero que això és una gràcia. Bé, és una qüestió d'eficàcia, evidentment, jo també el que no puc fer és posar-me de porter contra l'Ajuntament, controlant si els treballadors complissin o no. Intentar jo també, a part evidentment, de ser el cap de personal, tinc les meves obligacions i no puc estar controlant a totes hores què fan o desfan els treballadors de l'Ajuntament. I la comparació amb l'Ajuntament de València pot ser així, però està aplicant-se també en un ajuntament com el de Muro, que inclús té menys treballadors que l'Ajuntament d'Albaida o l'Ajuntament de l'Olleria, i en aquest sentit, el fet que si s'aplica en aquests ajuntaments, entenc que no hem de ser distints, en aquest cas, en l'Ajuntament d'Albaida, que es pugui aplicar. A més, jo crec que la població d'Albaida, en aquest sentit, ja fa temps que ve demanant en aquest sentit, i se control per part dels empleats públics. Per aquest sentit, crec que és una bona mesura i esperem que resulti el més eficient i eficaç possible. Passem en aquest cas a la votació. Vots a favor de la proposta? 6 vots a favor de la proposta. Vots en contra? 6 vots. 12 vots a favor de la proposta. I cap abstenció. Vuitè, proposta aprovació programa de festes patronals i de moros i cristians 2012.
primer lloc, donat que no es va dictaminar en comissió, hem comentat la inclusió del dia. Vots a favor de la inclusió en el dia de la proposta d'aprovació del programa de festes patronals i menors cristians 2012. Unanimitat. Bé, com bé sabeu, a partir del dia 29 de setembre s'inicien les festes patronals i de menors i cristians d'Albaida i en aquest sentit el que fa el ple és aprovar precisament el programa de festes patronals i de menors i cristians. S'ha deixat a cada regidor, s'ha posat a disposició el programa de festes i en aquest cas per part de la comissió, tant de la comissió de festes com de les camareres de la Mare de Déu, així com la Junta Central de Menors i Cristians i els ancians, ens ha preparat en aquest cas tota la programació d'actes que dotaran en aquest cas a tots aquests dies fins al dia 11 d'octubre de festa i un poc d'escapar dels maldecats del dia a dia per les festes d'Albaida. Per tant, en aquest sentit, passem a votar si no hi ha alguna qüestió a comentar. En aquest punt, Unió Ciutadana per la Democràcia desitjaria fer unes manifestacions entorn d'una qüestió que per a nosaltres és de màxima importància, com és el dret que existeix a qualsevol persona, física o jurídica, a expressar lliurement la seva opinió sobre un determinat assumpte, des de les seues pròpies creences i ideologia, o simplement des de la seva circumstància econòmica. Dret que es troba emparat en els articles 16 i 20 de la Constitució Espanyola de 1978. Des d'aquests principis bàsics, per a qualsevol demòcrata considerem inadmissible la censura prèvia imposada per la Comissió de Festes del 2012 als articles de diverses associacions de caràcter polític, cultural i educatiu del nostre poble, com són l'Orfeó d'Eduardo Torres, el PSPB-PSOE d'Albaida, les Joventuts Socialistes, la Xina Colampa d'Elias Torno, que han estat vetats en el programa de festes del 2012. Encara que no compartim ni la forma ni el fons d'algun d'aquests articles, UCIT es veu en l'obligació de condenar aquestes pràctiques arbitràries i despòtiques, en defensa del dret d'aquests col·lectius censurats a manifestar públicament les seues idees i opinions, siguen o no del grat dels festers, perquè al cap i a la fi el programa de festes és reflex d'una determinada societat i del seu temps, i intentar amagar arbitràriament realitats quotidianes, per molt doloroses que siguin, no evita que els problemes persistisquen, sense oblidar tampoc que aquest programa de festes representa, o ha d'intentar-ho, al conjunt de la societat albaidina, no a una èlit, a un determinat col·lectiu o a un reduït grup de persones. Per tot això, UCIT votarà en contra d'aquest punt, encara que únicament tinga un valor simbòlic, testimonial, com tots sabem que aquesta aprovació és un acte de pur tràmit, protocolari, ja que res ha impedit als festers l'edició, distribució i venda d'aquests programes. Amb aquesta denúncia no pretenem ferir sensibilitats ni atacar a ningú. La nostra intenció és tan sols que servisca de testimoni per evitar errors com aquest en un futur. Sí. Des del grup socialista també volem denunciar la nostra disconformitat amb el que la Comissió de Festes d'aquest any ha decidit precisament per censurar una sèrie d'articles que no reflexen més que la realitat que cadascú veu i que a més cadascú es fa responsable d'allò que escriu. A més, si et conviden a participar en l'elaboració d'un programa de festes, com a mínim, si et posen unes normes que tots els articles que han sigut censurats han complit estrictament, em sembla que en el segle XXI tindre que ajustar-se a aquestes pràctiques que són, en fi, no li donaré l'adjectiu qualificatiu que jo li donaria, em sembla que estan totalment fora del si de la realitat. I, per tant, nosaltres sí anem a votar a favor perquè entenem que no tots els que han participat en el programa i no tots els que han confeccionat aquest programa estan d'acord amb aquestes praxis. Però sí que volem manifestar i que consti en acta la nostra disconformitat davant d'aquestes actituds que són, si més no, passades de rosca. Bé, nosaltres també ens lamentem que se tinguin que eliminar articles del programa de festes, però bueno, jo, en la modesta opinió, jo crec que pensar que articles de partits polítics
no deurien d'incloure-se en el programa de festes. Vull dir, no és que s'hagi de censurar, espera un temps, espera que ho expliqui. No en el sentit que no es tinguin d'incluir, que em pareix molt bé que s'incluïsquen, sinó que jo, com a voluntàriament des del Partit Popular, sempre he pensat que no és el lloc adequat per escriure i per això sempre he declinat escriure voluntàriament, però és una opció meva, no dic que em parega bé que us diguin, us diguin d'això. Per tant, jo també lamento que s'hagi llevat algun artícul del Partit Socialista o dels socialistes o de l'Evolució o de qui siga. És una cosa que hi és tot el poble i que tot el poble deu de llegir el que es fica. Jo simplement vull afegir que a mi no em pareix personalment el lloc adequat per a fer artículs de partits polítics, però bueno, jo voluntàriament no l'he fet, simplement això. Un aclariment. El programa de festes no és un llibre per a fer articles de partits polítics. El llibre de festes d'Albaida és un llibre on els propis, la pròpia Junta de Festers convida, en aquest cas, al Partit Socialista o a qualsevol altre partit o a qualsevol associació. I, evidentment, nosaltres, que també sabem on es cau la càrrega, presentem un article que entenem que és blanc. Cap moment, almenys l'article que fa el Partit Socialista, en ningú moment fa política estrictament dita en l'article. Però, evidentment, nosaltres, si presentem un article és perquè la pròpia comissió ens convida a participar. No és que el Partit Socialista hagi presentat un article perquè li donara que ho podria fer perfectament. Vull dir, jo crec que tenim una democràcia suficientment madura com per entendre que els partits polítics també tenen cabuda en la vida pública d'un poble. Però, no obstant això, nosaltres participem perquè ens conviden a participar. No és que nosaltres aportem un article de motu propi, ens conviden a participar. I, concretament, el Partit Socialista i els joves socialistes ni tan sols han tingut la delicadesa d'avisar-nos que no anaven a publicar-lo, cosa que sí que ha passat en els altres articles que han censurat, que sí que els van avisar i sí que els van donar l'oportunitat de que feren les rectificacions oportunes. Des de luego, el Partit Socialista i els joves socialistes ens van convidar a participar, nosaltres estrictament ens vam ajustar a allò que ens demanaven per a poder ser publicat l'article i ni tan sols han tingut la delicadesa d'adreçar-se a nosaltres i a donar-nos una raó per la qual no ens publicaven l'article. Per tant, jo vull constar la nostra disconformitat al respecte. Bé, jo com a regidor de festes i com a en veu de la grup municipal del bloc, em sembla que sí que és molt trist el que ha passat en la comissió de festes d'enguany. De fet, crec que una de les coses que van a passar a la història és per la censura que han aplicat en el llibre de festes d'enguany. També tinc que dir que han tingut prou nombroses reunions amb ells, ha estat la president, l'alcalde també. Hem intentat convèncer-los que no era la via adequada, no en aquesta via de censura en el llibre de festes, sinó en altres detalls que han tingut en la relació que han tingut amb l'Ajuntament. Però, bueno, hi ha hagut una barrera ahir en aquesta comissió d'enguany que espera que no repetisca més altres i ara l'únic que podem fer és desitjar que isquen les festes el millor possible, que gaudin tots de les festes i procurarem que per a l'any que ve la nova comissió de festes que entre, si jo continuo regidor de festes o el que estigui a càrrec de la regidoria, deixar ben clar que la posició de l'Ajuntament va estar en contra que es torni a repetir aquest tipus de censura d'opinions en el programa. Bé, i per part de l'alcaldia voldríem manifestar el fet que nosaltres en tot moment hem estat, el que acaba de manifestar Càndid, hem estat en contacte amb els festers. Evidentment, ells fan el programa de festes, ahir l'Ajuntament, des de la nostra posició, no podem intervindre en aquest cas, únicament passem els articles i alguna qüestió més, però és veritat que si no creiem que no són les formes que actualment al segle XXI han de regir precisament això, un programa de festes que fins a la data no s'havia produït cap mesura en aquest sentit. Lamentem que s'hagi produït enguany i esperem que a partir de l'any que ve no es produïsca, perquè la veritat que no fa cap favor ni als membres de la comissió de festes d'enguany ni evidentment a les festes d'Albaida, que al cap i a la fi el que diem són per a gaudir-les, per a disfrutar-les i oblidar-se dels problemes del dia a dia. Per
tant, procedim a la votació. Vots a favor de l'aprovació del programa de festes patronals i valors cristians 2012. Tots a favor. Vots en contra? 1. I cap abstenció. Novè punt de l'ordre del dia, dictamen, aprovació provisional, modificació de l'ordenança fiscal reguladora d'impost sobre vehicles de tracció mecànica. La Comissió Especial de Comptes Informativa Permanent d'Hisenda, en sessió de 21 de setembre de 2012, adopta, entre altres, el següent dictamen. Primer, aprovar provisionalment la modificació de l'ordenança fiscal reguladora de l'impost sobre vehicles de tracció mecànica, tot i modificant l'article 5 que queda redactat en els termes del dictamen. Segon, sotmetre l'expedient a informació pública en el tauler d'anuncis de l'Ajuntament d'Albaida i en el butlletí oficial de la província durant 30 dies, des dels quals els interessats podran examinar l'expedient i presentar les reclamacions que estimen oportunes. I tercer, determinar que, finalitzat el termini d'informació pública, s'adoptarà acord definitiu que procedisca, resolent les al·legacions presentades i aprovant la redacció definitiva de la modificació de l'ordenança. En el cas que no s'haguessin presentat al·legacions, l'acord provisional s'entendrà definitiu sense necessitat d'acord exprés. L'acord d'aprovació definitiva i el text íntegre de la modificació de l'ordenança fiscal es publicaran en el butlletí oficial de la província i en el tauler d'edictes sense que entren en vigor fins que s'hagi dut a terme aquesta publicació. En aquest cas entrem ja en el que serien les ordenances fiscals i en aquest sentit vull recordar que en el ple de la corporació que va tindre lloc en sessió ordinària el dia 29 de març de 2012 es va aprovar un pla d'ajust que tenia que permetre que aquest Ajuntament entrara dins del pau a proveïdors, encara que al final el pau a proveïdors sí que hem entrat i en aquest sentit vull anunciar que a data d'avui l'Ajuntament d'Albaida ha pagat vora 7 milions d'euros. L'Ajuntament d'Albaida i també l'empresa pública gestiona, vol dir que els acreedors, els proveïdors, les empreses que havien treballat per a gestiona també han cobrat, en aquest cas, allò que se'ls devia. Per tant, estem parlant que en aquests moments l'Ajuntament d'Albaida, a través de l'ICO, ha pagat als seus proveïdors, als seus acreedors, vora 7 milions d'euros i en aquest sentit, precisament, per això es va aprovar un pla d'ajust en el seu moment que determinarà les mesures que s'havien d'aplicar per a fer viable aquest pagament. Des del punt de vista, una de les mesures d'ingressos previstes era el fet de l'increment de l'impost sobre els vehicles de tracció mecànica d'un 10% per l'exercici 2013 i en aquest sentit és el que es porta avui al ple. Això, per part de... Sí. Primer que res, Josep, una observació. L'Ajuntament d'Albaida no paga 7 milions d'euros. S'ha pagat l'Estat i ara vostè la torna a pagar a poc a poc. És una distinció prou important. Ojalà hi haurem pogut pagar 7 milions d'euros. Bé, com que el punt 9, 10, 11 i 12 és tot el mateix, són pujades d'impostos, doncs vaig a fer una intervenció única, si toca res, els 3 punts, 9, 10 i 12, i no intervindré més, a menys que tinga que intervindre per al·lusió. Intentarà ser molt clar perquè és el que es pretén per part de l'equip del govern és obvi i el que els ciutadans esperaven d'aquest govern també. Per molt malament que estiguen les arques municipals i fins i tot sabent el risc que correm de ser intervinguts, no obstant això no pot ser l'excusa per a prendre el camí fàcil com a remei als mals que afecten l'Ajuntament. Perquè evidentment, si fa falta liquiditat, si els diners no ens arriben, el fàcil és apujar els impostos. És el que l'anterior equip de govern, com a paradigma del mal governant i pitjor gestor, va fer amb l'impost de béns immobles, quan es va veure desesperat. Realitzar una revisió cadastral a l'any 2008, en plena bombolla immobiliària, quan els preus dels immobles estaven disparats a causa dels especuladors, amb preus inflats per damunt del seu valor real en percentatges superiors al 50 o al 70% en alguns casos, incrementant la base imposable de l'immoble i apujant progressivament el tipus impositiu, fins a aconseguir el dubtós mèrit de ser el municipi amb els impostos més alts de tota la comunitat valenciana. I al mateix temps va impulsar a través de l'empresa Gestiona un polígon industrial del Sandón a 8 quilòmetres del nucli urbà, amb l'únic propòsit de generar plusvalues i futurs ingressos per a aquests impostos que popularment es coneixen com a plusvalua i la contribució.
Però aquest conte de la lletera va tenir un desgraciat final. El cànter es va trencar i avui són els ciutadans els que estem pagant les conseqüències. Ciutadans a qui avui, ara mateix, es pretén castigar de nou fent-los responsables del pagament dels plats trencats mitjançant una nova pujada d'impostos, mentre els causants del desastre, els responsables que gestiona, descansen tranquil·lament a casa seva. UCID considera inadmissible un nou increment de la pressió fiscal en un municipi com el nostre, que es caracteritza per tenir els impostos més alts de la província i els pitjors serveis i infraestructures dotacionals. Manifestem la nostra més rotunda oposició a aquesta nova pujada d'impostos per diverses raons. Si bé és cert que l'auditoria realitzada el passat any estableix com un mecanisme corrector del dèficit principal la pujada d'impostos, no és més cert que prèviament estableix altres mesures de control del gasto públic i sanejament de l'Ajuntament, com per exemple la supressió de serveis no bàsics i deficitaris. Quan l'UCID encara governava junt amb vostès en l'àrea econòmica, vàrem insistir 1000 vegades en la presa de decisions ràpides i valentes, que no admetien demora, com per exemple el traspàs de la gestió de l'escola de música a les bandes i el trasllat dels educats del Conservatori d'Albaida al d'Ontinyent, establint un transport adequat. No van voler vostès adoptar aquestes mesures per una mera qüestió electoralista i així ens ha anat. El passat curs 2011-2012 l'escola de música va generar de nou un dèficit superior als 100.000 euros, encara sort que resultaria acosar-ho. I el Conservatori continua sent un forat negre en el pressupost municipal. També proposàrem i impulsàrem la relació de llocs de treball, que disminuirà el gasto en personal, mitjançant una correcta redistribució de la massa salarial, però vostès eren reacis i van tardar més de l'aconsellable en iniciar els treballs. I també descobrirem les pujades de sous irregulars de certs funcionaris a través del pressupost del 2009. Per cert, mentre el PSOE i Bloc estaven a l'oposició, es van ficar un gol per tota l'esquadra. I van instar un procés de declaració de lesivitat per anul·lar aquestes pujades. Van perdre molt de temps per a dur a terme aquestes accions, una pèrdua de temps preciós que ara passa factura. En definitiva, esgoten vostès primer totes les vies per a reduir el gasto i més endavant parlarem. La pujada d'aquests impostos està ocasionada directa o indirectament per la fallida de Gestiona. Mentre el poble no veja que aquest equip de govern demana de forma valenta i decidida responsabilitats civils, penals i patrimonials als causants d'aquest desastre, no estan vostès legitimats per a buidar les butxaques dels ciutadans. Una nova pujada d'aquests impostos no aconseguirà una major recaptació, perquè cada vegada són més les persones que cauen víctimes de la desocupació i no poden fer front a aquests pagaments, quan ni tan sols tenen per a les seves necessitats bàsiques. Siguin conscients de la dura realitat que afecta molts dels nostres conciutadans i adopten mesures en sentit contrari, bonificant o eximint del pagament, en la mesura que la llei ho permeta, pel pagament d'aquests impostos a les famílies, els membres dels quals es troben en la seva totalitat cobrant tan sols el subsidi, que ja hi ha molts casos. Per aquestes i moltes altres raons, que no exposarem ara per no allargar el discurs, UCID votarà en contra dels punts 9, 10 i 12 de l'ordre del dia, que refereix a les pujades d'impostos. Bé, el Partit Popular no compartim les afirmacions que fa el portaveu de UCD respecte a la gestió, sí que compartís un poc la resta de l'argumentació respecte als impostos. En el sentit que pensi que estem fent les coses al contrari del que tenim que fer, començant la casa per la teulada, com ho hem dit. Jo penso també que el problema verdader dels ajuntaments, el capítol 1, ja de personal, és el que tenim que afrontar entre tots. I ja ho hem comentat algunes vegades que les mesures que s'han adoptat han sigut insuficients, febles, tèrboles, com volíem dir-li. Crec que ahir és un dia que insistir més, reduint la despesa personal, el màxim que es puga, i també la despesa de tots els servicis que siguin deficitaris, deixant els servicis que considerem bàsics o fonamentals per als ciutadans. I no carregar al ciutadà, que ara està en una situació molt complicada, perquè estem en un nivell d'atur molt elevat en la ciutat d'Albaida, en la comarca i en Espanya, i jo crec que en aquests moments justificarien un manteniment de la pressió fiscal, ja que no seria possible baixar-la, almenys mantenir-la i no pujar-la. Si en el passat s'han comès errors, jo crec que tornar-los a cometre ara és repetir el mateix. Si en el passat s'han fet pujades, en aquests moments jo crec que no és el moment adequat, hauria de ser més endavant o una pujada no tan espectacular, perquè estem parlant per això en els vehicles
una pujada del 10% que és molt. Nosaltres, des de la nostra postura, entenem que l'Ajuntament ha de buscar recursos d'on siga, però nosaltres començaríem per reduir les despeses, sobretot, insistir, les de personal. I també aprofitem per a dir que valdrà l'exposició per a tots els altres punts, ja que més o menys similars, jo crec que també val estar comentari per a tots els altres punts i demanaria això, que si fos possible es considerarà, perquè el ciutadà ja no és que no vulgui pagar els impostos, no vulgui pagar més cars, que va a no poder pagar-los. Anem a trobar-nos en la possibilitat, en la realitat, de que alguns ciutadans no els paguen, o que inclús molts estan demanant ja l'ajornament perquè no poden fer front. Respecte al tema de la renovació catastral, i recordaré al portaveu del CID, que ho marca la llei que els ajuntaments han de fer renovacions catastrals almenys en un període de temps que no superi 6-7 anys. I així feia molts anys que no s'havien fet, des de l'any 94, si no recordo mal. Aquesta renovació catastral ho fem en un context que no és el d'ara. Si ara la fèiem, no faríem els mateixos valors catastrals. De tota manera, el comentari que ha fet sobre que es va fer per el tema del boom immobiliari, en aquell moment els valors catastrals no reflejaven sols el preu del mercat, sinó que estaven, diguem, en un terme mig entre el valor catastral anterior i el valor de mercat. No sempre s'anava al valor de mercat. Evidentment no es feia de cop, sinó que la renovació catastral implica un procés de 10 anys, fins que els valors catastrals es modifiquen per complet. I això ens va permetre detectar alguns fraudes en els valors catastrals, cases que s'havien remodelat per complet i que pagaven com cases velles, vivendes que no pagaven, inclús moltes d'elles en disseminats, que en aquell moment es tributaven com a IBI rústica, IBI disseminados, perdó, i el més correcte en la legislació actual era passar-los a l'IBI rústica. De tal manera que alguns que pagaven ja van veure una baixada en els seus impostos, el que pagaven en rústica, em referís. Sin embargo, altres van veure una pujada espectacular perquè no pagaven res. De no pagar res a pagar alguna cosa és el 100%, evidentment. I ja dic que van detectar molts immobles en Albaida que no pagaven correctament, no tributaven correctament. I això també ho va fer la renovació catastral. Jo també soc conscient que en aquests moments, des de luego no haurà sigut aconsellable fer-ho. Si ho haurem sabut en aquell entonces, que ja tenim idea que la situació econòmica era difícil, però no els estem arribant ara. I per això es va fer per renovar-lo i actualitzar-lo, no per fastidiar ningú. I respecte al que comenta de les responsabilitats patrimonials que igual creu que s'han d'exigir de cara als antics gestors que gestionen, insistís molt en això, si considera que és el camí adequat, que heu de seguir i que efectivament hi ha indicis de delicte en els anteriors gestors de gestionar, jo crec que heu de seguir endavant, en aquestes propostes, faig una proposta o perquè creu vostè que s'ha incurrit en algun delicte i els tribunals diran, suposa, el que és la responsabilitat patrimonial. Evidentment, així, els que han estat fa uns anys i els que han estat abans han intentat fer el millor que han sabut i moltes voltes s'han equivocat en moltíssimes coses, nosaltres és que més. Però, des de luego, no ha hagut ànim de mala voluntat en un sentit, ni ningú s'ha endut diners a sa casa en la butxaca, això sí que ho garantís. Que hagin fet algun error, jo reconec que sí, molts, segurament alguns greus, però no en mala fe, sinó la intenció de gestionar aquest poble el millor que s'ha pogut i s'ha sabut fer. Que no ho han sabut fer millor, doncs demanen disculpes per no haver sabut fer millor, però que s'ha intentat fer-ho el millor possible. Igual que el govern intentarà fer-ho el millor silenci, per favor. I que sàpiga. I farà coses molt ben fetes, però ara és que potser s'equivocarà. I ho intentarà, no s'equivocarà en mala fe, sinó per fer-ho per bé. I això és el que s'intenta fer tots. Però si vostè creu que és manifestament intencional l'actitud que va mantenir així quan el Partit Popular portava i gestionava aquest ajuntament, doncs allà vostè, si vostè considera quines responsabilitats, doncs hi haurà que dirimir-les, no? Res més vull dir. Bé, és que a mi no em deixa de sorprendre determinades coses que sé i com me les esperava, doncs jo he portat una còpia de les actes dels plens del 29 de març i del 18 de maig, on s'aprovaven el pla d'ajust i les mesures en bloc, en percentatges, que ara estem aprovant una per una. Aquestes mesures es van aprovar en bloc
en el ple del 18 de maig de 2012 i del 29 de març de 2012 en bloc. És a dir, els percentatges dels quals parlava el pla d'ajust són exactament estos que presenten així, no són altres. Aleshores, a mi em sorprèn que en aquell moment el Partit Popular es va abstindre i textualment Robert, el seu portaveu, deia: nosaltres, per responsabilitat política, no anem a votar que no. Hem de tirar-lo endavant conforme siga, perquè crec que això és necessari, s'ha de fer i nosaltres ens anem a abstindre. He llegit literalment. També el Roberto Sala, en el ple del dia 18 de maig, respecte a això que estem parlant, dia: des del Partit Popular volem ser coherents amb la nostra oposició quan en el plenari corresponent vam aprovar el pla d'ajust. Anem a votar abstenció, ja que, com vam advertir en el seu dia, este pla d'ajust mos pareixia a totes llums insuficient. Per tant, si era insuficient quan es va aprovar, i ara el que estava aplicant-se és el pla d'ajust, que en aquell moment aprovàrem amb l'abstenció del Partit Popular, no entenc l'argument de que és que és molt greu, és que evidentment que és greu, evidentment que nosaltres no voldríem tindre que aplicar aquestes mesures, però com bé s'ha dit, nosaltres hem de pagar 7 milions d'euros i els ha de pagar l'Ajuntament d'Albaida i de Baix les Pedres no poden eixir. Perdona, 7 no, 17. Exactament, 17. En el pla d'ajust, en el pla de pagament, 7, però són 17 els que deu aquest Ajuntament. Clar, quan Robert fa referència al capítol 1, tampoc entenc com hem de reduir despeses reduint el capítol 1 quan votes en contra de l'expedient de lesivitat que entenem que és lesiu per a les arques municipals d'aquest Ajuntament. Jo aquestes contradiccions no les entenc, i això està escrit. Jo he llegit textualment. Respecte al portaveu Bucit, encara em sorprèn més, perquè clar, segons diu el portaveu, ho diu ell, si està escrit. Entrant en l'últim punt en l'ordre del dia, des d'UCIT anunciem que el nostre vot va ser el d'abstenció. Ple 18 de maig 2012. UCIT havia eixit del govern, quan prèviament havia votat a favor. Però no és això soles. Encara que UCIT va votar favorablement al pla d'ajust en el ple celebrat el passat 29 de març, ho va fer així per estar en aquella data formant part del govern municipal. Per tant, quan UCIT forma part del govern municipal, vota a favor. Quan UCIT se n'és del govern municipal, allò que ell va ser copartícip, vota en contra. Però a més, diu, tot i estar en desacord amb les mesures d'estalvi d'empreses per escasses. Vull dir que si les mesures eren escasses i això va fer que quan estava en el govern es votara a favor, però quan va passar a l'oposició s'abstinguera, ara resulta que amb aquestes mateixes mesures, perquè són els mateixos percentatges, ara resulta que no està d'acord. No ho entenc, continua sense entendre. Quan en el ple del 29 de març, el mateix portaveu va dir: nosaltres ens veiem obligats a prendre aquestes mesures sabent l'alt cost que té per a moltes persones. Som impopulars, però tu estàs obligat a fer-ho. Us agraïm, en referència a l'abstenció del Partit Popular, molt que tingueu aquest exercici de responsabilitat de que recolzeu les mesures, però jo crec que ja ho hem parlat. No es fan per caprici, sinó que s'ha intentat fer el menys mal possible. Per tant, no entenc ara aquest canvi d'argument. Des de luego, si en aquell moment, quan formava part del govern, va ser còmplice d'aplicar aquestes mesures, les va votar a favor. Després, quan se n'és del govern, s'abstén perquè li resultaven insuficients. I quan s'apliquen una a una aquestes mesures en els mateixos percentatges, ara resulta que és un atropello a la ciutadania. Evidentment que és un atropello a la ciutadania, però n'hi ha uns diners que aquest Ajuntament té que afrontar sí o sí, aplicar totes les mesures, tant en el capítol 1 com en la resta de capítols. Respecte a les bonificacions, jo el convido que les mires perquè aquest Ajuntament sí que aplica les bonificacions que venen contemplades en la llei, tant a les famílies nombroses, a les vivendes de protecció oficial, etc. I respecte al gol
que segons ho cita ens marcaren el dia que aprovaren els pressupostos del 2008 i del 2009, li recorde que en el 2008 i en el 2009 el grup socialista i també el bloc estàvem en l'oposició. El Partit Popular tenia una majoria absoluta i el bloc i el Partit Popular i el Partit Socialista votaren en contra dels pressupostos del 2008 i del 2009. I li convide a que mire les actes on precisament es fan els arguments pertinents respecte al capítol 1 i a totes les coses que nosaltres ja enteníem aleshores i així ja queden reflectides tant en les actes del plenari com en tirat de l'hemeroteca, que també ho pot fer. Quins eren els nostres arguments? Per tant, no és que ens van clavar un gol, és que nosaltres jugàvem en un equip on no teníem ni defenses ni porter, perquè estàvem a l'oposició i el Partit Popular tenia una majoria absoluta i ella sola es va fer els pressupostos del 2008 i del 2009. Per tant, està molt bé l'argument que ha fet, és molt populista, tot el contrari del que deien en el seu moment, que eren mesures antipopulars. Tu ara fas un argument molt populista, està molt bé, però tindràs que ser coherent. Si en el seu moment votares a favor i fores partícip de prendre aquestes mesures, quan tenisses del govern resulta que t'abstens perquè els semblen insuficients i ara quan les portem en paper, perquè són les mateixes, el 10% que es plantejava en el pla d'ajust d'augment en l'impost de vehicles és el altre que s'aplica ara. Si aleshores resulta que t'abstenies perquè et semblava insuficient, ara votes en contra perquè resulta que això és un atemptat als ciutadans d'este poble. Clar que és un atemptat als ciutadans d'este poble. Clar que és un atemptat que tinguem que fer front al pagament d'una barbaritat d'euros que no sabem com tenim que poder tirar endavant aquest ajuntament. Però això que tu fas no és de ser responsables, perquè saps, tu i el teu grup, sabeu perfectament que aquestes mesures són necessàries. I això ho heu dit vosaltres, i així n'ha quedat reflectit en les respectives actes que us acaba de llegir. Per tant, si això és el grau de responsabilitat que vosaltres apunteu, doncs igual jo estic equivocada i entenc per responsabilitat una altra cosa. Per part de... Bé, jo vull puntualitzar-te una cosa, David Joan. Si tu dius que els 100 milions d'euros que s'han pagat als proveïdors no s'ha pagat a l'Ajuntament de Albaida, s'ha pagat a l'Estat, si no s'ha pagat, els proveïdors han cobrat. És com dir que els sous de funcionaris espanyols estan pagant tots els alemans quan compren deute soberà del Regne d'Espanya. És una barbaritat, perquè al final ho paguem nosaltres. Que quede clar que això ho paga el poble d'Albaida. I un altre país molt incongruent, també la postura del Partit Popular, que li sembla mal una pujada d'impostos que no és de molt de calibre, és un 10% sobre l'impost de vehicles de tracció, i quan vegem la postura que està prenent el Partit Popular a nivell estatal, tinguent una campanya, una precampanya en la qual ens van unflar en propaganda de que només IVA, si més IVA més paro, més impostos més paro, i vos estan inflant amb muntades del RPF, pujades d'IVA, pujades de l'impost de societats, i ara vostès estan en contra de que en l'Ajuntament, en la situació tan greu que s'han deixat a nosaltres, estan en contra de que augmentem aquest impost de vehicles de transmissió. I simplement és això, la postura del PP no l'entenc, tampoc la postura d'UCID quan van fer aquella presentació en el Sinó d'On, en el qual les mesures que van proposar davant de tot el poble, en el qual va vindre l'auditor, i que va dir clarament que necessitaven augmentar impostos, si no seria impossible, seria inviable en el futur de l'Ajuntament, i ara dius que no els sembla bé, que això és buidar les butxaques dels ciutadans d'Albaida. Bé, negociacions d'objectes. No sé si és que no m'ha explicat bé, o és que no vols entendre el que vols, no sé. Vale, puc seguir? Nosaltres no crec que en cap moment hagin entrat en contradicció, tot el contrari. Recorde que hem dit en un paràgraf que en definitiva es voten vostès primer totes les vies per reduir el gasto i més endavant parlarem. Més endavant parlarem. No estem dient que no pugen més impostos, sabem que és
Però recordeu que l'auditoria es parlava de pujar impostos en últim lloc. Primer hi ha que fer altres actuacions que no estan fent-se. I si és la postura d'UCIT, feu primer altres actuacions. Retalleu el que tingueu que retallar, que sabeu massa quines són les coses que s'han de retallar. Feu això, i quan hi hagi agotat aquestes vies i aquestes coses, doncs parlarem què és el que s'ha de pujar i quan s'ha de pujar. Si nosaltres no estem dient en cada moment que no és el moment ara, perquè no heu escoltat les altres vies. Després, el pla d'ajust, a més, feu referència al pla d'ajust, el pla d'ajust no s'ha pogut aprovar. Ara estàs pràcticament intervenint. Tots els mesos es retornaran els diners. El pla de sanejament, sí, però bé, és igual. Bé, això nosaltres no creiem que entrem en contradicció simplement perquè sí que estem demanant que primer es facin les deures com es deuen de fer. Respecte a les bonificacions que demanàvem a Apurats i tal, Eva, no crec que hagi incurrit en cap tonteria, perquè el que tu nomenes és les bonificacions que contempla, si no estic equivocat, és l'article 75 de la llei d'hisendes locals, que bonifica a famílies nombroses i a persones empreses, però no contempla mai la bonificació a persones aturades. Això no es contempla en la llei. Per això dic que no sé la possibilitat, seria estudiar a veure si es poguera contemplar aquesta possibilitat, perquè de totes formes no vas a cobrar. Entonces, nosaltres vull deixar ben clar, acá dit al Partit Socialista, que la nostra postura no és demagògica o populista, com voleu fer creure. Simplement, no senyora, no, és de responsabilitat. Nosaltres vam abandonar el govern, primer perquè recorde que els primers que van dir que s'havia de tancar l'escola de música del conservatori, que encara ho mantinguem, encara que siga popular i siga antielectoral, quan tinguem nosaltres, és perquè es generava un dèficit insuportable. I de moment heu tancat l'escola de música quan vau dir durant un any que no, això és a cost zero. Hi ha hagut un dèficit de més de 100.000 euros. De més de 100.000 euros. I el conservatori està generant cada vegada més dèficit. Quan ho fàcil, encara que sigui un ensenyament reglat, és dir, senyores, portem els educandos a Ontinyent, que allí fan falta educandos, els portem a Sis Estalviem i fiquem un transport públic. O com dia el representant del grup socialista fa molts anys, fiquem una limusín per portar, que us serà més barat. Simplement això, jo no vull entrar en més detalls, perquè cadascú ja sap on està i el que ha de fer. Sí, jo molt breument, incoherència del Partit Popular, si busquem també les actes d'època de govern del socialista, els tractes que el socialista estava en l'oposició i vegem el que diu entonces, que el contrari que el que diu ara també. Respecte a quan s'aprovaven les tasques, bueno, sí, el buscaré, jo el buscaré. Per suposo, però hi ha algunes frases, dins d'un context, doncs és no socorrir, però no s'ho I també vull dir el que en aquell dia manifestava respecte a quan s'aprovaven modificacions d'impostos, de taxes o de lo que fos. Nosaltres insistim en el mateix, el pla d'ajust, efectivament, nosaltres vam aprovar, vam abstindre perquè creiem que era important aconseguir l'ajuda del govern per a poder pagar, no per altra cosa. No perquè es creguem el pla d'ajust, perquè sense creure-se, evidentment no es va aprovar, sinó que crec que les mesures que hi ha ahí ja s'han demostrat que no eren les adequades. Però bé, jo li recordo també que nosaltres vam establir una baixada de la contribució de 1,05 que estava al 0,90, precisament per a compensar la pujada de valor catastral. Així i tot, baixant el tipus impositiu, l'Ajuntament ingressa més, precisament per la pujada de valors catastrals. Claro, s'hauria tingut que inclús baixar més, però jo entenc que no és el moment per a una baixada, per això, per almenys congelar-lo. I continua dient el mateix que també ha manifestat el portaveu d'UCIT. Si nosaltres el que estem dient és que primer adoptem les mesures de personal que creiem que és el més urgent i després estudiem algunes mesures de cara positiu que serà necessari prendre. Jo recordo que nosaltres, per exemple, no vam tocar mai l'impost de vehicles. L'impost de vehicles que ha estat quan el Partit Popular va deixar de pagar és el mateix que hi havia l'any 2003. No el vam tocar mai en ningú moment. Per tant, nosaltres continuem pensant que aquest impost precisament no cal tocar-lo i que en el valor catastral que hi ha ja se considera prou ingressos, a pesar de la pujada, baixant-lo inclús encara la gent té que pagar més. Per tant, és que és un efecte doble. No sols es pagarà més per el tipus impositiu que n'hi havia, sinó també per el valor catastral. Per tant,
jo insistisc en el mateix. Puguem dir el que vulguem, parlar d'incoherències de el que vulguem, però creiem que en aquests moments no és el moment de pujar els impostos per la situació en què es viu en l'economia. I si posem algun exemple del govern espanyol, a mi tampoc em pareix bé que el govern espanyol com a ciutadà puja els impostos. No em pareix bé, sigui del Partit Popular o sigui del que sigui, com altres mesures que estan adoptant. Hi haurà mesures que adopten que són correctes i altres que no ho són. Per exemple, si vols que posem exemple, la pujada de l'IVA, perquè això té un efecte demoledor de cara al consum, per exemple, o els retals que s'han fet a funcionaris, no és perquè ho siguin alguns així, sinó perquè crec que això no és una solució. No és una solució perquè els retalls que ens fan a nosaltres implica també que nosaltres no anem a prestar un servici pitjor perquè anem a fer-ho igual o millor, sinó que això no és solució, és el més fàcil, el més recorrit. El més recorrit és tocar la nòmina dels funcionaris, llevar la paga extra, que també va tindre un efecte demoledor per consum, per cert. Mitja mesura no em pareix bé, la faig que la faig. Per tant, crec que heu adoptat la mesura més fàcil, la més recorrida, pujar els impostos. I jo insistís, el que va passar és que molts ciutadans no van a poder pagar-los i això va ser un problema. Per tant, crec que antes tindríem que anar a retocar el personal, a reduir gastos en el que es puga i després estudiarem si hem de pujar els impostos o potser en altres no, per què no? Joan, jo ja el tema del conservatori, l'escola de música, tu i jo ja és amor, les veres. A veure, l'escola de música ja està externalitzada, s'ha creat una associació i tot. Crec que vos vaig escoltar tant al Partit Popular com a UCIT. Vull dir, ho tenim ja, entonces, vull dir, ja no és una despesa que nosaltres tenim. A banda del pla d'ajust, que tots estàvem d'acord en aprovar-lo i tot, hem fet més coses, no sols és pujar els impostos. Ja m'has començat a externalitzar. I en el tema del conservatori són uns estudis reglats que si Conselleria no vol, no puc. Si Conselleria no vol, no puc. Jo ja m'ha posat, ara han començat el curs i anem a treballar a veure si Conselleria agarra i li fa una extensió o se l'emporten amb fillent. Però que no puc, Joan, serà que no crida voltes? Doncs bueno, concertant la cita en català i a mi ho explicaré. I ja està. Bé, per part de l'alcaldia, nosaltres apleguem l'11 de juny del 2011 a aquest ajuntament i es trobem a un Miura, a un Victorino i a uns quants bous, però grandíssims. Entre ells, un bou que es diu Gestiona, que en el pes de l'Ajuntament són més de 5 milions d'euros. Sí, ahí està, però ara en aquests moments, i com bé s'ha dit, l'Ajuntament d'Albaida ha pagat 100 milions d'euros, a través de l'ICO, però ha pagat l'Ajuntament d'Albaida 100 milions d'euros, i que significa que a partir d'octubre se li traurà de la participació en els tributs de l'Estat el 50%. Això què significa? Que evidentment hi haurà menys ingressos. Evidentment tots sabem que el problema principal que té aquest Ajuntament a nivell de despesa és el capítol 1, el capítol del personal. I no és responsabilitat precisament d'aquest equip de govern que el capítol 1 del pressupost, de gastos en aquest cas, siga el que és. És a dir, això ha derivat durant anys en un augment molt considerable d'aquest capítol 1, s'ha empleat a molt de personal, s'ha practicat la dedocràcia en aquest poble, no la democràcia, no, la dedocràcia, i evidentment estem pagant-ho. Així n'ha de clar, estem pagant-ho. Estem pagant-ho, anem a pagar-ho, perquè evidentment totes aquelles persones, és mentida, però s'han anat despedint. Precisament en aquest pla d'ajust que vam aprovar s'han anat despedint si les persones han recorrit als tribunals i tindrem que defendre la postura de l'Ajuntament, igual que hem de defendre també, en aquest cas, la postura de gestió respecte als treballadors que s'han despedit, que això és una altra qüestió. Doncs, evidentment, això suposa unes despeses, uns diners, uns ingressos que l'Ajuntament té que destinar a assumir tota aquesta despesa. Entonces, comprendran que podem anar reduint, que si a més, hem parlat del tema de la RPT s'inicia, tu saps que és un procés complicat, perquè a més, i vos ho he dit, i
ho hem comentat en les reunions que hem tingut, està analitzant-se l'estructura organitzativa d'aquest Ajuntament, les necessitats de personal que té aquest Ajuntament per determinar quin personal fa falta en aquest Ajuntament. I poso un exemple, en Alguet només 15 persones treballen en l'Ajuntament d'Alguet. 15 persones per un municipi de 2.500 habitants. Si apliquem la regla de 3, 6.000 habitants, compten vostès. Clar, així som uns quants. Però no és fàcil, evidentment, prendre les mesures que vostès diuen que hi ha que prendre, però no són gens fàcils. Perdó, en el sentit que hi ha que prendre totes les mesures, però les que se'ls permeten. Sabeu que hi ha uns funcionaris i s'han de respectar els seus drets. I en aquest sentit, els 42 funcionaris que n'hi ha en aquest Ajuntament no se'ls pot tirar així com així, perquè la llei no ho permetís. Respecte als laborals, els laborals en aquest cas cobreixen uns serveis que es consideren imprescindibles. Neteja, jardineria, el que sigui, serveis que es consideren imprescindibles, que evidentment el que estem dient estan analitzant-se en aquests moments les necessitats de personal que hi ha. Entonces, podem reduir tot el que puguem reduir, però al final els números no ixen. I per això el senyor auditor, l'auditoria que va fer l'empresa de Barcelona que va vindre així, va ser ben clar. Jo li recordo que en l'acte de l'Odeon que es va realitzar, allí estava el senyor auditor i va dir molt bé, vostès podran reduir tota la despesa que vulguin reduir, però evidentment tindran que prendre mesures addicionals. I les mesures addicionals són els impostos. Ens agrada o no ens agrada? Ens agrada o no ens agrada? Jo suposo que al senyor Rajoy, igual que al senyor Fabra, tampoc li agradarà pujar els impostos, pense. Però es veu en la tessitura de tindre que pujar-los. Per què? Perquè per el dèficit, el famós dèficit, hi ha que complir-lo. I hi ha una normativa d'estabilitat pressupostària que ens obliga a tots els ajuntaments a complir aquesta qüestió. Entonces, evidentment, si nosaltres, a banda de reduir tots els gastos que podem reduir, no adoptem aquestes mesures, no complim aquesta normativa estatal, la normativa que ve des de Madrid. Entonces, ara no em diguen vostès que, clar, anem a reduir, escolteu, nosaltres hem pres totes les mesures que evidentment se'n poden més, i estem en això, en prendre més mesures, però no és suficient. No és suficient ni per aquesta legislatura, ni per la pròxima. Són 17 milions d'euros, senyors, i el que no vulgui veure que no ho veig. Són 17 milions d'euros, i això n'hi ha que pagar-ho sí o sí. Això n'hi ha que pagar-ho sí o sí. Mos sàpia mal i podem dir el que siga, però això n'hi ha que pagar-ho sí o sí. Perquè n'hi ha que pagar als bancs, n'hi ha que pagar a aquests proveïdors, a l'ICO, n'hi ha que pagar-ho de Gestiona, que veurem lo de Gestiona com acaba. Entonces, evidentment, això n'hi ha que pagar-ho sí o sí. I els bancs, tinguin vostès per segur que no van esperar-se, no van dir no paguen demà. Precisament la normativa no permetís en aquests moments que diguen no paguen demà. Els bancs diuen que els primers de cobrar avui en dia són ells. Entonces, si estem dient que podem reduir despesa, per favor, estem reduint despesa, però n'hi ha que adoptar aquestes mesures, perquè és que ens ho diu una auditoria. Després, en el pla d'ajust, encara que s'aprova, evidentment, se'ns recomana sí o sí, seguint l'auditoria, ja que se'ns va fer, se'ns diu clarament que n'hi ha que adoptar aquestes mesures. Ens agradaran, si és que a tots, jo crec que a tots no ens agrada prendre aquest tipus de mesures, però és que no tenim altra eixida en aquests moments. I mos sabrà mal. I escolteu, el bou està allà davant i n'hi ha que agarrar-lo pels cuernos, sí o sí, mos agrada o no mos agrada. N'hi ha que agarrar-lo pels cuernos i saber torejar en aquests moments, perquè la situació és la que és. I no mos agradaria estar en aquesta situació, mos agradaria estar en una situació completament sanejada, però és que, ho torno a repetir, són més de 17 milions d'euros i això n'hi ha que assumir-ho. I no es fa aquesta legislatura, són pas de més legislatures. Aleshores, si l'any que ve tornem, perquè a més és que és el moment d'aprovar el tema de les ordenances, si tornem l'any que ve i els números no ixen, i ve vostè, senyor Corall, i diu, no, és que tingueu un dèficit de tal, perquè no li diré, és que com no vam aprovar la mesura d'impostos, però evidentment nosaltres no podem complir tota la qüestió a nivell de dèficit, igual que el Partit Popular. Entonces, els números han d'eixir d'alguna forma, i així el cuento de la lletera ja s'ha acabat. 1 més 1 són 2, i no n'hi ha més. Entonces, això que ho tingueu ben clar, que els números són els que són, nosaltres aprovem el pla d'ajust i en base a aquest pla d'ajust el que fem és
prendre les mesures a nivell de personal, que ja s'han pres, i en aquest cas a nivell d'impostos. Si es vol aprovar, bé, i si no es vol aprovar, doncs bueno, ahí està el bou i a veure què fem amb ells. I ho torno a recordar, no és per a aquesta legislatura, senyors, és per a la que ve, a la que ve, a la que ve. Tardarem anys i anys en deixir d'aquesta situació. I el que no vulgui ser conscient d'això, que no ho mire, que mire cap a un altre costat. Però la situació de l'Ajuntament d'Albaida i de gestió és la que és. I això ens ho han dit els auditors, ens ho han dit totes les persones que han vingut així i ens han recomanat sí o sí de prendre aquestes mesures. Perquè no tenim altra eixida, ens sàpiga mal el que en dia que sabia el mal, però al final no tenim altra eixida. Per tant, procedim a la votació. Joan, jo crec que ja... No, avui tenim una observació simplement. Digues. A veure, Josep, vull puntualitzar-te. El teu discurs està molt bé, has aguerrit, has alçat els ànims, has donat força al teu equip. Espera, ara soc el regidor d'Economia, en aquests moments també. Ara ets el regidor d'Economia? També. Molt bé, bé. Claro, jo crec que ho sabien ja, no? A mi no m'ha comunicat. A mi no m'ha comunicat res, però bueno, Ja sap tot el poble que l'alcalde, a part de ser l'alcalde, també és el regidor d'Economia i Hisenda. És que ha passat per ple de l'Ajuntament, ha passat per ple de l'Ajuntament, vull dir, si no t'has enterat és molt greu. Bé, per favor, Joan. Bé, l'únic que diguem és una cosa, del cit, Nosaltres ja saps que vam recolzar totes les mesures que hi havia en el pla d'ajust i l'auditoria i tot, i sabem clarament. El que passa que no vull que m'estires de la llengua. Jo t'ha dit en privat, ja saps que t'apoyarem sempre, o recolzarem, però volem veure que neteges la palma. Així hi ha un tema pendent que és gestiona. T'ho dic ja clarament, i no vaig dir molt més. Quan vegem que vas pel camí que et toca, doncs potser recolzem altres actituds. Però portem 15 mesos ja en el tema de gestiona, i encara no s'ha vist cap resultat. El poble vol veure alguna cosa, vol veure resultats i es gestiona, i que s'aclarisca la palma. És l'únic que diguem. Mentre això estigui parat, això també pot estar parat, simplement. Gestiona, perquè tot el món sigui coneixedor, està en un concurs d'acreedors. Un concurs d'acreedors que està vigent. Per tant, l'Ajuntament, en aquest cas, hem d'esperar a com evoluciona. Sí, Joan, sí, tu tindràs aquests coneixements i jo, a part d'alcalde, soc advocat i el dic que hi ha un concurs d'acreedors que està vigent en aquests moments i que, per tant, la qüestió de les responsabilitats que es puguen derivar s'han de determinar en el moment en què el concurs evoluciona d'una o d'altra forma. Mentrestant, tenim que esperar en aquest sentit. És a dir, no ho facis dir que depèn, com vaig a gestionar, t'apoyaré o no t'apoyaré. Home, no. És a dir, la situació és la que és. Jo entenc que defengam aquesta postura, però jo diré que és que gestiones una cosa i l'Ajuntament és una altra. I maleït, i mira, t'ho dic ben clar, maleït el dia en què l'Ajuntament d'Albaida, en aquest cas el Partit Popular, va decidir crear Gestiona, així de clar. Perquè s'ha demostrat, i tu ho has dit, que n'hi ha hagut errors. N'hi ha hagut errors molt greus. I estem pagant-ho i anem a pagar-ho. Mos sàpiga mal o no mos sàpiga mal, però anem a pagar-ho. I evidentment el futur és el demostrarà així. Ja han pagat $500.000 als acreedors de Gestiona. Hem pagat $500.000 als acreedors de Gestiona. Entonces, la realitat és la que és. És a dir, si Gestiona és una cosa, però l'Ajuntament és una altra. I al final sí estem parlant que hi ha que prendre mesures per a evitar que es passen més situacions greus i arribem a una situació d'intervenció, del que estem dient. Per tant, si no hi ha més, passem a la votació. Vots a favor de l'aprovació provisional de la modificació de l'ordenança fiscal reguladora de l'impost sobre vehicles de tracció mecànica. Són 6 a favor, 3 i 3 de sobre. Vots en contra? 7 en contra, 6 PP, 1 C. Es desestima l'aprovació provisional de la modificació de l'ordenança fiscal reguladora. Per favor. Tornem a intervindre o expungir en això? No? No fa falta, no? Votem en aquest cas els altres punts. Desè, dictamen, aprovació provisional, modificació de l'ordenança fiscal reguladora de l'impost sobre l'increment del valor dels terrenys de naturalesa urbana. La Comissió Especial de Comptes, en data de 21 de setembre del 2012, també ha aprovat el següent dictamen. Primer,
aprovar provisionalment la modificació de l'ordenança fiscal reguladora de l'impost sobre l'increment de valor dels terrenys de naturalesa urbana, modificant l'article 10, quedant redactat com consta en el mateix dictamen. Segon, sometre l'expedient d'informació pública en el tauler d'anuncis i en el Boletí Oficial de la província durant el termini reglamentari. Tercer, determinar que al finalitzar la informació pública s'adoptarà acord definitiu resolent les al·legacions presentades i tenint en compte que en el cas que no es presentaren, l'acord provisional s'entendrà definitiu. Vots a favor del dictamen d'aprovació provisional modificació de l'ordenança fiscal reguladora de l'impost sobre l'increment del valor dels terrenys de naturalesa urbana. Sí, s'aprova. Vots en contra? 7 en contra, 6 del Partit Popular, 1 últim. Per tant, no s'aprova la modificació de l'ordenança fiscal de la plusvalua. 11. Dictamen, aprovació... Passem. 11. Dictamen, aprovació provisional, modificació de l'ordenança fiscal reguladora de les taxes per a la prestació de serveis d'educació de persones adultes. La Comissió Especial de Comptes Informativa d'Hisenda, en la mateixa sessió del 21 de setembre del 2012, adoptà el següent dictamen aprovat provisionalment la modificació de l'ordenança fiscal reguladora de les taxes per a la prestació de serveis d'educació de persones adultes que quedarà redactada en la forma que s'exposa en el dictamen, segons sometre l'expedient de tarifes a informació pública en el tauler i en el Boletí Oficial de la província durant 30 dies. I tercer, determinar també que al finalitzar el termini d'informació pública s'adoptarà acord definitiu resolent les al·legacions i que, si no n'hi ha al·legacions, s'elevarà definitiu automàticament. Alguna qüestió? Comentar? Joan? Robert? Bé, doncs, en principi, pots comentar alguna qüestió? Un poc, volia explicar-vos aquesta ordenança fiscal sobre la taxa per la prestació de servei de persones adultes. Hi ha una taxa que era del 98 i el que han fet és modificar-la, passar-la a euros i ha pujat un poquet. Entre 3.000 i 5.000 pessetes que venia pagant-se en aquella època, han posat els 20 euros de matrícula i 35 euros anual per formació professional, per les proves d'accés a la formació professional i de secundària, i hem deixat gratuït l'alfabetització i el castellà i valencià per a estrangers. Hem deixat els dos gratuïts, vull explicar que el castellà i el valencià és per a la inserció dels nouvinguts, per a que tinguin una inserció més ràpida i puguen, no sé, ja que estan fora de casa, que s'adapten més pront a viure en la Baida. I l'alfabetització és perquè és que aquesta gent que va allí va ensenyar-se a escriure i a llegir, la majoria, o per recordar. Entonces, crec que és un col·lectiu dels més desfavorables. A la millor en la seva època no podien anar a l'escola. Entonces, crec que a aquesta gent es tindrem que tindre, no sé, aquest puntet. I ja està, no n'hi ha més. Evidentment, aquesta és una mesura per a que un servei que resulta deficitari resulti menys deficitari. Una mesura, en aquest cas, que s'adopta per això. És a dir, mesures, en aquest cas, d'estalvi també intentem adoptar-les, ja que saber compaginar-les i ja està. Per tant, procedim a la votació. Vots a favor de l'aprovació provisional de l'ordenança fiscal de les taxes per a prestació de serveis d'educació a persones adultes. A favor 7. 3 Bloc, 3 PSOE, 1 UCID. Vots en contra? Abstencions? 6 abstencions, Partit Popular. 12. Dictamen aprovació provisional modificació de l'ordenança fiscal reguladora de l'impost sobre béns i immobles urbana. En aquest sentit, jo voldria aclarir que en la qüestió de la contribució, nosaltres, quan entràvem aquí al consistori, el tipus impositiu estava al 0,40 i l'any passat, per aquestes dates, vam decidir reduir el tipus impositiu i baixar-lo al 0,83. Després,
el senyor Rajoy va prendre una mesura en la qual va incrementar la contribució en un 4%, en aquest cas, determinar en aquest cas el valor que hi havia de cada bé immoble, i el que es pretenia, el que es pretén en aquest punt és tornar al 0,90. No venim a incrementar, l'únic que fem és tornar en aquest cas, perquè evidentment se'ns recomana per part d'aquelles persones que han estat assessorant-nos en el tema del pla d'ajust que tornarem en aquest sentit a instaurar el tipus impositiu. En cap moment pretenim pujar més del tipus impositiu que hi havia vigent, tenint en compte que, a més, evidentment hi ha una revalorització catastral i que cada any s'augmenta un 10%. Però, en aquest sentit, crec que havia explicat. Procedim? Sí. En aquest sentit que estava parlant de l'alcalde, a la mateixa comissió especial d'Hisenda, en sessió del 21 de setembre del 2012, adoptar aquest dictamen, aprovar la modificació de l'ordenança fiscal regulatora de l'impost de béns immobles. El contingut a modificar del qual està en el mateix dictamen. Segon, exposar al públic l'acord mitjançant anunci que sense caràcter de denúncies durant el termini de 30 dies d'acord amb allò que estableix actuat, i tercer, si no es presenten al·legacions a l'expedient, l'acord s'entendrà definitivament aprovat sense necessitat d'acord plenari. Procedim a la votació. Vots a favor de la proposta? 6 vots a favor. Vots en contra? 7 vots en contra. Per tant, no s'aprova la modificació de l'ordenança fiscal reguladora de l'IBI. Següent. Dictamen, aprovació, modificació pressupostària número 12/2012 de transferències de crèdit entre distintes àrees de despesa. La Comissió Especial de Comptes, en sessió del 21 de setembre del 2012, adopta el següent dictamen. Primer, aprovar inicialment l'expedient de modificació de crèdits número 12/2012, amb la modalitat de transferències de crèdit no compromeses entre aplicacions de distinta àrea de despesa que no afecten a baixes i altes de personal, d'acord amb el detall que s'explica en el dictamen. Segon, exposar l'expedient al públic mitjançant edictes i en el butlletí oficial de la província per el termini de 15 dies, durant els quals els interessats podran examinar o presentar reclamacions. Se considerarà l'expedient definitivament aprovat si no s'hagueren presentat reclamacions i, en el cas contrari, se disposarà el ple d'un mes per a resoldre-les. I tercer, comunicar el present acord a la Secretaria de la Corporació per al seu coneixement i els efectes de que realitzin els tràmits pertinents d'informació pública i a la intervenció de la Corporació als efectes comptables i pressupostaris. Joan? Procedim a la votació. Vots a favor de l'aprovació de la modificació pressupostària número 12/2012? 6 vots a favor. Vots en contra? Abstencions? Abstencions 7 corresponents a PP, 6 i 1 UCD. S'aprova la modificació pressupostària número 12/2012. 14. Dictamen, aprovació, reconeixement extrajudicial de crèdits. També la Comissió Especial Informativa de Comptes de la mateixa data va aprovar el següent dictamen. Primer, aprovar el reconeixement extrajudicial de crèdits a incorporar en el pressupost de 2009 prorrogat a 2012, corresponent a factures de treballs, obres i servicis i demés prestacions o despeses realitzades en exercicis anteriors, segons la relació que s'adjunta com a annex queda incorporat a l'expedient i que importen un total de 348.284,74 euros, segons comunicar el present acord de la integració per al seu coneixement i als efectes de que realitzen els moviments comptables i pressupostaris sobre les partides afectades de l'exercici 2012. En aquest punt m'agradaria manifestar que evidentment portem al ple el reconeixement extrajudicial de crèdits, és a dir, crèdits que han vingut de vengança durant anys, que no s'havien reconegut i que evidentment els acreedors, totes aquelles persones que han prestat serveis, volen evidentment cobrar. En aquest sentit esperem que sigui l'últim reconeixement extrajudicial de crèdits, perquè això són les famoses factures als caixons. I en aquest sentit esperem que no ens aparegui cap factura més al caixó i que evidentment
estiguen ja totes, s'aprova en aquest cas el que és l'assumir coneixement i aquestes persones puguin cobrar perquè evidentment han prestat un servei a l'Ajuntament de la Vall. Alguna manifestació? Doncs en aquest sentit procedim a la votació. Vots a favor de l'aprovació del reconeixement extrajudicial de crèdits? 7 vots a favor. 3 PSOE, 3 Bloc, 1 UCID. Vots en contra? Ningú. I abstencions? 6 Partit Popular. 15è. Proposta rectificació, error material, acord adoptat en la sessió ordinària de 31 de maig de 2012, modificació pressupostària número 8/2012 de transferències de crèdit entre distintes àrees de despesa. Per ser una proposta s'ha de votar primer la inclusió a l'ordre del dia. Per tant, hi ha que ratificar-ho, procedim primer a votar la inclusió a l'ordre del dia d'aquesta proposta. Vots a favor de la proposta? De la inclusió a l'ordre del dia? Unanimitat. Doncs en aquest cas. La proposta diu proposta de rectificació d'error material, acord adoptat en la sessió ordinària 31 de maig del 2012, modificació pressupostària número 8/2012 de transferències de crèdit entre distintes àrees de despesa. Es proposa l'adopció del següent acord. Primer, aprovar la correcció de l'error material advertit en l'acord de ple de la corporació en la sessió que va tindre lloc el dia 24 de maig del 2012, per el qual s'aprova l'expedient de modificació de crèdits 8/2012 en la modalitat de transferència de crèdits no compromesos entre partides de distintes àrees de despesa i que afecta la taula de quanties i detall de partides que augmenten i disminueixen en el sentit que es detalla. On diu una determinada quantia i ha de dir, tal com s'especifica en la mateixa proposta. Segon, instar la Comissió Informativa Permanent d'Hisenda Especial de Comptes perquè aprova la correcció de l'error material advertit en el dictamen aprovat per la Comissió en la sessió que va tindre lloc el 24 de maig del 2012 en relació a l'expedient de modificació de crèdits indicat i comunicar el present acord de la intervenció del fons de la corporació per al seu coneixement i els efectes de que realitzen els abusos comptables i pressupostaris que calguen. Alguna cosa a comentar, no? Robert? Pues votem en aquest cas la rectificació de l'error material. Vots a favor? 6. Vots en contra? Cap. Abstencions? 0. 6 Partit Popular i 1 UCID. S'aprova la rectificació. 16. Donar compte dels informes trimestrals d'intervenció i tesoreria sobre la morositat del segon trimestre de 2012 d'acord amb la llei 15/2010 de 5 de juliol. 17. Donar compte d'informació comptable d'acord amb la base 55 de les bases d'execució del pressupost municipal vigent segon trimestre de 2012. 18è, despatx extraordinari. Alguna qüestió? Passem a la part de control d'obres de govern. 19è, donar compte dels decrets d'alcaldia des del 20 de juliol de 2012 fins al 21 de setembre de 2012. I 20è, pregs i preguntes. Passem primer a contestar les preguntes formulades el portaveu del CID ens va comentar el tema de l'immoble del carrer de Trinitat. La pregunta era només un prec, entenc-ho, no? Bé, doncs en principi, José... La mateixa setmana es va enviar a la brigada d'obres perquè actuara sobre la porta de protecció i dins de les nostres possibilitats, perquè haurem volgut canviar-la, perquè realment està en mal estat, però van canviar les veritats de protecció i ja tancaré. I respecte a les preguntes formulades pel Partit Popular, respecte al tema, en aquest cas, contestaré respecte al regidor, en aquest cas, que porta cada àrea, Robert
Cristina. Finalment va haver un robatori, es va presentar denúncia a la Guàrdia Civil i està investigant qui va ser el culpable. Però ara no sabem qui va cometre el robatori. La quantitat va ser 1.100 euros, aproximadament. Era aproximadament la recaudació de 2 dies. I, malauradament, són coses que es passen a tots els ciutadans en el Teguano. Jo aprofitaré contestant les preguntes que anaven dirigides a la regidoria. Em preguntava sobre si la discomòbil o l'orquestra s'havia fet en algun acord per a que l'empresa ho ha fet en base de barra o a costar diners. Suposo que refereixes a les discomòbils o orquestres que es van muntar en la fira. Efectivament, no li va costar cap despesa a l'Ajuntament, el va fer de manera gratuïta, clar, a canvi de quedar-se la recaudació de les barres que van fer allà. Després, sí, em vaig preguntar si la negociació de la fira que es va fer, que va haver en la introducció d'uns castellers de bolleria que van eixir, si això suposara un cost per a l'Ajuntament o ha sigut gratuït o quines condicions s'ha fet. El mateix, el va fer de manera gratuïta, no va haver cap de... Sí, i va ser gràcies a la intervenció d'Àgueda Pico, que teníem així a treballar a l'Ajuntament, que està, que acaba demà. I, jo crec que és d'agrair que després de fer un acte que dona una miqueta de volumen a la fundació de la fira. I penso que també demanar algun encarregat d'organitzar les comitatives dels actes festers per a la presentació de la fira. Sí, jo reconec que quan va haver aquell acte de la inauguració de la fira va haver una mica de descoordinació, però tampoc és que es queden un davant, darrere, tampoc, potser no queda l'empaque que hauria de ser, però estem en el mateix. Què fem? Contractem una altra persona per a que ens porti el protocol i ens digui vostres col·locacions de la música. Si estem en el tema de reduir despeses, si en algun acte no resulta lo de colors que ens agrada a tots, tindrem que assumir-ho i tot siga per reduir el dèficit. Sí. Sí, va fer una pregunta que es tardava en contestar a les qüestions que venien al registre d'entrar. Hi ha dues maneres d'arribar, unes ens arriben per correu electrònic a l'apartat de queixes i suggeriments i s'adrecen automàticament a cada regidoria i ella és la que s'encarrega de contestar. I després les que es fan per registre d'entrar, el que estem intentant és que a més del telèfon, l'adreça o d'això, ens portem una direcció per correu electrònic per contestar personalment a qui adreci la pregunta o la demanda que pugui fer, però en aquests moments estem intentant contestar a totes el més pront possible. En algunes no s'arriba a contestar personalment perquè s'actua i s'arregla, però n'hi ha queixes que hi ha un carrer que té un solar que està brut o el que sigui, doncs l'has netejar i des que no cal comunicar el que s'ha fet o el que no s'ha fet. O sigui, es soluciona el problema que n'hi ha i llavors n'hi ha altres qüestions que fan per registre d'entrar i que porten un procés que són els mateixos tècnics és que tenen que fer un informe, fer una cosa que potser és que tenen un poc més de tardança, però també en el personal que estem tenint i estem deixant, és normal que tarden i possiblement tardarem més encara a respondre a aquestes qüestions. Les que són de treballs diaris o de qualsevol cosa, no s'arriba a contestar és perquè s'actua i s'arregla i ja està. Per part del CID, alguna pregunta? Sí, voldria aprofitar això. La pregunta... A veure, aquest estiu tots sabem que hi ha hagut una plaga de cucaratges i de rates molt important al poble.
Sé que fa poc, per part de Gebasa, es va fer van triar una sensibilització, desburocratització, El que jo voldria preguntar és si per part de l'Ajuntament té algun control sobre els treballs que fan, si hi ha algun urbanista, si hi ha algun tècnic que pugui enviar, perquè no sabem el que fan realment a Gebasa. Perquè és que el que ha sigut enguany ha sigut escandalós, sobretot en la fira, els cucarachos i les rates campaven en les seves centres. Sí que és veritat que per part de Gebasa es passa un informe, en aquest cas, suposo que el José el pot comentar també, però en principi se'ns passa un informe de l'actuació que realitzen i si en aquest cas hi ha una campanya... L'Ajuntament supervisa d'alguna forma aquests treballs? Els tècnics, en principi, se'ls informa al respecte i tal. Nosaltres sí que és veritat que ens encarreguem dels edificis municipals i tot el més. Sí que és veritat que anem a emprendre una campanya de desratització i desinfecció en alguns col·legis que s'ha actuat. En alguns col·legis ja hem estat actuant, han fet la desratització i la desinfectació i tot això, perquè és de veres que n'hi ha, sobretot en la vida, havien aparegut algunes rates i tot això, han fet una actuació d'estes ràpides i ha donat efecte i ja les rates han desaparegut. Ha sigut una actuació directa i ràpida. I els altres col·legis crec que este cap de setmana tenien que fer-se perquè clar, tu saps que mentre n'hi ha alumnes i tot això no es pot actuar. Luego, en els col·legis i en el que són els edificis públics estem actuant. El carrer, per el contracte que tenia Gebasa, li correspon a Gebasa i a Gebasa és de veres que ens passa un informe i ens diu totes les actuacions, de quina manera les ha fet, com les ha revisat i tal. I l'arquitecta tècnica és la que ho controla. També s'ha actuat en aquest cas al mercat. Al mercat també s'ha realitzat la desinfecció. Volia fer simplement tres preguntes. La primera és demanar si ens podria facilitar un extracte del cost que tenen el pla d'ajust, l'auditoria, els informes, la PPT, que és la mateixa empresa, però els comentaris que ha fet l'alcalde que fa totes les coses, us ho puc dir el que ha costat, tots els servicis. En segon lloc, hem vist que hi ha una invitació a un poc per al Partit Socialista, per a EVA, ja que hi ha hagut una invitació per a un catering i ha respost una empresa, suposo que serà per a menjar a casa, no? Si s'ha enviat a moltes i sols ha contestat una, o si... Perquè jo he vist sols que contestava una. Volia preguntar si hem contestat més o si tens... S'ha enviat a altres empreses, ha contestat una i és dedicada en temps... Però vas comentar tu que sí que vostè va veure si podia fer, portar l'Ajuntament... Jo crec que saps que havíem d'esperar el temps pertinent perquè nosaltres el que fèrem era iniciar un expedient demanant a la Generalitat que volíem cessar el servei. La Generalitat no ens ha contestat, per tant havíem d'esperar el temps que marca la llei per a poder passar aquest temps sobre la segona part on efectivament ja estem en aquest procés d'invitació a empreses de catering i en breu serà elegida l'empresa que siga més convenient per als interessos de l'Ajuntament i també sobretot dels usuaris del servei. Moltes gràcies. I l'última pregunta era preguntar per l'incendi, que a partir d'estos dies, si ja se sap si pot haver una indici d'intencionalitat o no. Jo he sentit algunes hectàrees per a cremar uns que tant, altres que menys, per saber un poquet. El que puc informar-los és que en la Baida en total són 26 hectàrees cremades, se'ns ha informat en aquest cas per les forces de seguretat. Hi ha indicis que ha sigut intencionat, evidentment no s'ha determinat encara qui pot ser. El focus de l'incendi, l'inici de l'incendi està en els paus de Benissoda i en principi això, afortunadament, i des d'ací aprofitem per a donar les gràcies a tots els mitjans terrestres i aeris en el sentit que van actuar amb tota la immediatesa possible, inclús amb la prevenció d'evacuar els veïns del Vall de la Salut, de la Fundació del Vall de la Salut, per evitar mal en aquest sentit. Afortunadament no va afectar a aquesta zona i bé, al final es tracta
l'autovia Fer de Barrera, que també és veritat que d'aquesta forma es va poder controlar, i ara evidentment nosaltres el que anem a treballar és per una part veure la investigació com segueix, per a veure si s'agafa el responsable, i per altra part, si tenim oportunitat d'acollir-se a algun tipus d'ajuda que es pugui aprovar per part de bé sigui la Generalitat o el govern central. No són moltes hectàrees, però són, evidentment, l'aspecte de la Serra Negra en aquest moment no s'agrada a ningú, i en aquest sentit el que es pugui fer per part nostra ho farem perquè la Serra, la zona del Castellvell, torna a ser útil. Gràcies. Bueno, doncs, si no hi ha res més, bona nit i bones festes.